Encara hi ha sorolla per descobrir. El Museu de Belleses de València fa la seva aposta més forta. En este any, sorolla i obrir les portes avui d'una exposició amb mig centenar d'obres de la col·lecció privada de la Fundació Maria Cristina Massaveu. A més, un altre dels grans atractius de la visita és com s'han disposat les pintures en la sala, d'una manera mai vista abans a la Comunitat Valenciana. 46 obres mestres de la col·lecció privada més important de Joaquim Sorolla, la de la família Massaveu, mostrades de manera inèdita, suspeses en l'espai. La disposició és part de l'espectacle visual i és gràcies a estos cavallets de vidre i formigó que va inventar Lina Bobardi i mai s'havien vist als nostres museus. Uno de los principales atractivos de la exposición es precisamente el montaje expositivo, que presenta 36 de las 46 obras expuestas casi como suspendidas en el aire a través de un elemento, de un sistema basado en los caballetes de cristal de Lina Bobardi. También permite, y es un elemento muy poco frecuente en las exposiciones, permite ver las traseras de los cuadros con toda la información que contiene. I només amb mig centenar d'obres poden relatar-nos l'evolució pictòrica de l'artista valencià. Per ell tenia passió Pedro Massaveu i des dels 70 començà a construir esta col·lecció. En concreto, la obra de Sorolla fue coleccionada toda por Pedro Massaveu Peterson, que fue el mayor coleccionista de Sorolla en España y el segundo a nivel mundial, solo por detrás de Archermiton Huntington, ¿no?, el fundador de la Hispanic Society of America. Els xocs de la brisa a la vora de la mar comparteixen protagonisme amb escenes tan valencianes com esta preparació de la pansa a Xàbia, però també hi ha espai per a grans retrats. És un quadre que va pintar Joaquim Sorolla en 1905 en solament 12 dies. És en realitat la mostra palpable de la relació de Joaquim Sorolla amb el més realista dels pintors espanyols de sempre, que és Diego Velázquez. D'alguna manera podem batejar aquest quadre com les Menines del segle XX. És una cita per a marcar en roig en l'agenda d'este any Sorolla.